Que sí és familiar? Sí. És còmode? Sí. És tecnològic? Sí. És espaiós? També. És preciós? Evidentment. I a més és capaç d'oferir-te unes prestacions esportives bestials. Ja el veieu? Aquest és el Cupra Leon Sports Tourer 4Drive, la versió més potent que existeix dins la gamma amb el motor 2.0 TSI de 310 cavalls. Com bé us deia fa uns moments, és un familiar, però amb moltíssima adrenalina. Impactant, el miris per on el miris, el Cupra Leon Sports Tourer té un disseny exterior que enamora i transmet caràcter des de qualsevol angle. La graella frontal, les espectaculars llandes en tocs ataronjats i el perfilat posterior fan que sigui un familiar molt personal i amb un dinamisme molt sofisticat. L'interior, replet de tecnologia d'ajudes a la conducció i un nivell de connectivitat propi de segments superiors, emana aquesta sensació esportiva en tot moment. Els seients de tipus baquet s'adapten al teu cos a la perfecció. El volant et demana que l'agafis amb força per divertir-te amb ell i el Digital Cockpit personalitzable acaba de rematar una feina exemplar i que no deixa indiferent a qui entra en aquest familiar entre cometes. Si algun dia veieu passar aquest Cupra, que no us enganyi ni la seva silueta ni el seu espai interior. Estem al volant d'un cotxe que té 310 cavalls de potència, un parell de 400 Nm, accelera de 0 a 100 en 4,9 segons i arriba a una velocitat màxima autolimitada de 250 km/h. Amb aquestes xifres i la combinació motor-canvi és brutal, oferint alegria, elasticitat, empenta i diversió. Moltíssima diversió. Amb una potència com la que té, la que us he comentat fa un moment, el xassís, les suspensions i la frenada Brembo aconsegueixen domar-lo ben bé i oferint un tacte i una precisió dignes del millor cirurgià. Transmet una tracció de la potència al terra bestial, gràcies als Bridgestone Potenza que equipa aquesta unitat i una direcció que no pot ser més clara, precisa i efectiva.